Per mi l'economia d'impacte hauria de ser una economia no centrada en el rendiment econòmic, sinó orientada a satisfer les necessitats de les persones i especialment en el moment actual a tenir cura del planeta. Formació i Treball és una empresa d'inserció i la nostra missió és la inserció laboral de persones que no tenen lloc al mercat laboral, per tant d'inserir-les. En el nostre cas, el grup Ecos, una de les cooperatives que n'és membre és As Cooperativa. És una cooperativa que porta molts anys treballant perquè les assegurances, que són productes financers, també siguin productes ètics i estiguin en el marc de l'economia solidària i no productes especulatius com la majoria. La principal necessitat de l'economia d'impacte és trobar finançament que tingui els mateixos valors que nosaltres, és a dir, que regeixi posant per davant els valors socials i econòmics per davant de la rendibilitat o la maximització dels beneficis. Per tant, per mi el risc seria que tots aquests recursos que a dia d'avui existeixen anessin a parar a mans capitalistes, que bàsicament el que fan és utilitzar els arguments de l'impacte social i mediambiental per captar més recursos per a si mateixes.